Doncs sí, ja he pensat de què fer el treball, mira, sobre els hippies i la música. Espera, de què vas? Tio, m'has copiat la idea. Què dius? T'ho prometo, mira, ja tinc tota la informació buscada. A veure, jo no ho vull fer exactament sobre la música i els hippies. Pensava fer-ho sobre les cançons i els cantautors que els agradaven als nostres pares. Sauf les aveugles, bien entendu. Te voy a traer carne de cerdo para ti. Te voy a traer muchas cosas para ti. Y si negro no se duerme, viene el diablo blanco y ¡zas! Quan em vas dir que m'acceptàveu, ja he començat a buscar un munt de coses. A veure... I què has fet? Doncs, com em va dir la Mar, he començat per Peter, Paul and Mary, que sembla que la cançó següent és la seva, no? Sí, The Cruel War. I want to be with you, it grieves my heart so. Won't you let me go with you? No, my love, no. The earth is rapidly fading, and the first one now will never be last, for the times they are a-changing. I stopped into a church, I passed along the way. Well, I got on my knees, and I pretend to pray. Imagine all the people sharing all the world. And so I came to see him, to listen for a while. And there he was, this young boy, a stranger to my eyes. Bé, però després va venir el pitjor de tot, el més conegut per tothom. La mort del seu fill Connor quan va caure del pis, em sembla que era el 53, d'una planta d'un edifici de Nova York. I d'aquí ve la cançó més coneguda, em sembla, del Clapton, de Tears in Heaven.